Ei, hola a tothom, soc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de Karma Flow. És un videojoc musical que gira al voltant de la música i ha contractat cantants especialment dotats del món heavy metal o de similar o del rock melòdic, sobretot nòrdic, més que res pels cantants que han sortit, almenys fins ara. Espero que el vídeo anterior us hagi agradat. Crec que m'havia quedat aquí encallat a l'última partida i és que realment no sé per on seguir. He pujat per aquí, crec que he d'anar cap a aquesta banda i hauré d'arribar allà, que crec que hi ha una llum, em sembla, aquesta llum vermella que hauré d'activar. Desitgeu-me sort, més que res perquè no sé si és exactament per aquí, però és que és l'única sortida que hi veig. Per tant, volaré cap aquí. Sembla que sí. Ja tenia llum, fantàstic. Molt bé, Arandur, això no sé què collons és, però hauré de tornar a saltar cap aquí. Uah. Està? Val, amb aquestes voltes no sé cap a on collons he d'anar. Crec que cap aquí. Però no sé si m'han donat un poder o alguna altra cosa. Val, collons, he anat per l'altra banda, per allà on no et tocava. Val, per aquí. El que no sé si allò que m'han donat per què collons és. Proper camí. Crec que és cap aquí dalt. A trobar el camí és el més complicat de moment, em sembla. Hòstia santa. Val, això no m'ho esperava. Potser és on havia d'anar. Això ja no ho sé. No sé què collons és allò. Val. És on havia d'anar. Oh, shit. Val, pega. Pega, no sé què collons he de fer. De moment esquivar. S'ha mogut alguna cosa a la meva dreta, no sé què collons era. Val, s'han encendut llums. No sé si em persegueix allò, sí que m'ataca. El tinc aquí, he encès aquesta llum. Val. Queda apuntar, és cert. De moment no és difícil. Allò es va amagant una mica. Bé, és un boss senzill. Hòstia, pinya. Encara no? Què falta per fer? Alguna llum deu estar tancada encara. Faré això. Aquella llum
aquí davant. Ala, tio. Que m'he tirat de cara. Molt bé, ja està fet. Una trompeta. Ala, tio. M'ha atacat el podrit. Pues almenys me l'he pogut petar, em sembla. Crec que la traducció literal de tot el que estan dient durant tot el joc és: et petarem els vídeos per copyright. Podria ser perfectament. Però vaja, de moment avanço, ja m'ho trobaré. Hi ha bestioles aquí. Val, s'escapen. Molt bé. Fantàstic, vaig mirant l'hora perquè no em vull allargar massa amb el vídeo. No és perquè no em moli el joc, sinó que no vull que sigui com em passa sovint de 30 minuts al vídeo. El joc mola, és original. Hola, tio. Hola, tio. Val. Molt bé. Hola. Agafa vida de tot arreu que puc. I serà per donar-li això. Sembla una arpa. Doncs sí. Bueno, alguna m'havien de donar, Ja estava esquivant massa. Hòstia santa, val. Ok. On més? On més hi ha? Ja no en queden més. Què és, per allà? Per on he d'anar o què? Alguna cosa s'ha mogut, em sembla. Ah, fantàstic, és allà. Gràcies per posar-me aquest pedrot al mig. Merda, vale. Suposo que és per aquí. Cap avall. Uh-oh. Adéu. Què se suposa que és això? Primer vaig a veure aquest tio, si fa alguna cosa. Però crec que no, són com avatars meus al passat o merdes així. No sé què collons deu ser. No puc donar vida, doncs se la trec.
Val? No sé què collons ha volgut dir amb això. No bé, en trec vida d'aquí també. Hòstia, val, han de ser totes del mateix color. Com ho faig, això? Val, no vol dir res. Ah, l'hauria de donar aquí. O sigui, no és treure vida, sinó que serà el tema de donar-la. Molt bé, doncs falta una. I al donar vida a totes, suposo que faran una cançó. Mira, està aquí dalt. Com colló hi arribo? Va, és més o menys, però... Sembla que el camí és aquest. Un pèl... No crec que sigui aquest. Perquè d'aquí no hi arribo, oi? Potser sí, crec que... Sí, molt bé. Doncs era donar o era treure? Va, era alguna de les dues coses. Ha enviat el tio allà. Infuse en teoria és donar. Va, doncs... Seguim. Massa vida veig aquí, Ah, bueno, l'he patat una mica. Mola aquesta zona. Sembla que estigui la musa allà un altre cop. O algú, no sé. Oh, Vols trobar-los o què? Ep. Oh, shit. Val. No sé què és el que he de fer exactament. He de donar vida, allò, em sembla. Pujaré per aquí, m'ha fet gràcia anar per l'esquerra. I no sé per què vull anar per aquí, però potser trobo alguna cosa per donar vida, també. Comprovarem, aviam. Tot un trajecte. L'objectiu del joc no sé quin és. Si sabeu quin és, aviseu, sisplau, perquè així també me'n faré una idea jo. Suposo que és recuperar el bosc i dotar-lo de vida i de música i coses així. Treure-li la foscor, recuperar la musa. Val. Ok, ja sé què he de fer. Sí que ara li hem donat la música del... La música de la bateria. Fantàstic. Suposo que noteu el so vibrant també del meu ordinador que es vol afegir a la banda sonora del joc. Ah, shit! Això és una pèrdua de temps. Val, aprofitaré per... Hi ha bestioles aquí baix. Suposo que es pot anar per una altra banda.
Per aquí no. Bé, alguna forma hauria d'anar un altre cop. Torno a tirar pel mateix indret. O aniré per la dreta ara, aviam. Potser s'uneixen les dues coses al mig. Repeteixo, el més complicat d'aquest joc és trobar els camins. Perquè les mecàniques són senzilles, no hi ha amics. Més que aquell tio que tirava... Aquest tio que tirava coses de gel, però era fàcil també de resoldre. O de vèncer. Molt bé. Això què és? Va, si també puc anar per aquí. Segueixo el camí, va. No em vull saltar res. I haver de donar una altra... Mira. Hola. Tornem a estar aquí junts. Aniré a càmera lenta una miqueta. És que res per no perdre peu un altre cop. Plataformes. Cap aquí a l'esquerra. No ho sabria dir. Se no es veu una merda, En certes ocasions es veu molt poquet. Aquí hi ha una altra baixada, però aquí hi ha la pujada que crec que... Sospito que serà per aquí. Que és on m'hauré estampat abans, potser. O potser no. Jo crec que no hi ha sortida per aquí. Hi ha dos punts avall, no sé si ho veieu. Bueno, tiraré per aquí, és el lloc més proper. Vale, aquí un altre lloc. Molt bé, i aquesta cosa... Són cançons que desbloqueges. Aquí hi ha un altre. No, al final sí que sortirà un vídeo de 30 minuts, em sembla a mi, però vaja. No m'esperava aquest trencaclosques tan llarg. Què més pot faltar? Allò té vida, em sembla, o no té vida, allò? Crec que no té vida, és una trompeta. I aquella part... No ho tinc massa clar, allò. Bé. Va, allò no té vida, no hi arribaré pas, ni de conya. No hi arribaré. O sí, no crec. Oh, shit! Bé, almenys si va per aquí. Hola, tio, quina caiguda. Va, donaré la volta. Falten 3. Falten 3, només. Per aquests 3 i... He petat un tio. Per aquests 3 i acabarem el capítol. Per on puc anar? Em falta trobar el camí un altre cop. Aquí n'hi ha un. Doncs som-hi, aviam per on ens porta. Potser ens porta al mateix lloc. Seria una santa merda.
Som-hi! Això té pinta de caure. Ah, mira que bé. Com pujo? Ah, aquí. Per aquí pujo. No, no pujo per aquí. Pujaré per allà. Hòstia santa. A vegades no es veu al terra. I saltar és un pèl perillós, perquè no saps ni per quina distància és. Vale. Instruments de vent. Allà sembla que hi hagi un. Hòstia, quina por. Pujo per les escaletes, minyó, oi? Sí, no me l'he volgut jugar, per si un cas. Ja, els veïns piquen. És que també... Clar, que avui és dissabte. Ja hauria d'estar, això, no? Falta un? Va, aviam si el trobem. No veig una merda. Provaré un altre camí. Algun lloc que es vegi almenys la direcció per seguir. Aviam, si des d'aquí un lloc lila, sisplau. No es veu ahí. Bueno, hauria de triar un altre lloc per anar. Més que res, perquè tiraré ja. Aniré per aquí. Espero que el joc us estigui agradant, tot i que el friquisme que destil·la és força important. És que res, perquè no hi ha lluites supremes, no és un joc d'aquells que siguin extremadament fàcils de digerir, però crec que és molt original, té un concepte nou, tot i que la idea de donar i treure vida és... No sé si s'ha fet a gaire jocs, però és un tema recurrent en totes les idees que van sortint normalment. Però vaja, no sé. Vampirisme, zombis, etc, etc. Totalment diferent, perquè crec que és dotats de vida, vida bona, en teoria. Però vaja, aviam si trobo el puto instrument que em falta. Però no serà aquí, no? No serà una merda de sorpresa que està oculta darrere el lloc i... No! Val. Ah, mira, aquí hi ha alguna cosa. No, hi ha llumetes. Llumetes normals i corrents. Mira, aquí hi ha els tios que cantaven. Els faré una visita. Si és que puc. Vale. No s'hi pot pujar. Que fort. Aviam. He de trobar allà dalt, que serà una merda de color lila. Espero que no sigui allà. Està super lluny. Està super lluny. Vale, he de trobar el camí original. Per aquí no deu ser per aquí. Hòstia, què és això, tio? Massa senzill. Massa fàcil. Un dong. Ah! Ah, finished.
ara hauré d'anar cap allà. Espero. Que no sé cap on és, per això. Cap allà no, des d'allà vinc. I cap allà vaig. Sí senyor. A no ser que hagi de pujar per alguna banda. Té la vida. No té tret abans. Vale, foto pinyes. Vale, fotia pinyes perquè xocava. Hòstia, és superxunga de controlar. Mare de senyor. Sí, tio, quins guies esteu fets, malparits. Hòstia santa. A més no la dinyo. Xoques amb tot, però això és amb estil. Bé, nois, ho deixarem aquí. Crec que és un bon lloc per deixar-ho. No sé què collons es falta per fer. Després va treure vida d'aquí, donar vida d'això. Però vaja, seguirem al proper capítol. Espero que el joc us estigui agradant, tant com a mi. És un joc entretingut que és planer. És a dir, no hi ha sobresalts, no hi ha res que et faci actuar de forma ràpida, però és planer, hi ha música que sona bastant bé. És com un musical, videojoc musical. Espero que us moli el que és no sé, el disseny del joc. Els gràfics, no tant, no és un joc HD super bèstia. Bé, està força bé, és maco de veure. I això, si us ha molat, ja sabeu, compartiu el vídeo, feu un marà ben maco, deixeu comentaris amb insults, amb el que vulgueu, tio, ets un cabron. Com és que treus vida dels monstres per donar-los instruments? Ets, no sé, ets una mala persona. Doncs au, fins una altra. Adeu.